Doncs soc biòleg, de fet submarinisme des de fa més de 26 anys i des de fa 8 anys estic al Centre d'Estudis Avançats de Blanes i allà el que faig són tasques de tècnic de campanya. A veure, de fet, l'objectiu és que des que faig immersió porto un ordinador que em marca la temperatura de l'aigua i llavors jo aquesta temperatura l'he anat anotant i cada vegada que faig immersió. O sigui, anoto la temperatura de fons i de fet les dades estan fetes amb la temperatura de 3 metres, que és normalment on fem la parada de descompressió i és on tinc, com si diguéssim, les mesures de temperatura més llargues. Però el que indicarien és que, per exemple, la mar tendiria a escalfar-se una miqueta més de pressa i escalfar-se una miqueta abans, és a dir, si abans arribàvem a 20 graus de temperatura cap a finals de juny, ara hi estem arribant cap a principis de juny, i una altra és que la tendència també és que cap a la temperatura del desembre, abans arribaves a uns 14 graus i ara arribes entre 15 i 16, no? Com a norma general. I veus si va fent així, pujades i baixades, però es manté en el mateix marge, o si va fent pujades que cada vegada van més amunt, i llavors la tendència seria aquesta. Per exemple, amb la Covid hi ha hagut científics que han sortit i han dit hagués sigut millor si no haguéssim fet malbé la natura perquè ens hagués protegit fins a cert punt de que aparegués aquesta pandèmia. Doncs això, amb investigació, es podria afirmar amb més dades i amb més això, i fins i tot potser evitar-ho.